demà. Que demà m'encara el fruit de cada pas. Пеп Гвардиола. Возможно, он только заголовок этой эпохи, а возможно, главный герой. И в этом интервале все колеблется. А теперь я прощаюсь с вами, а мы его просто послушаем. Просто послушаем. И, думаю, поймем без слов. Для вас работал неважно кто. Это вечер Гвардиолы. Счастливо, мы не уходим из эфира. Va, fem-ho ràpid que s'han d'anar a dutxar. Bé, molt bona nit a tothom. Se sent? Ara? Sí. Molt bona nit a tothom. Em sembla que la vida m'ha fet aquest regal, que durant 5 anys he pogut tenir-vos tan a prop, disfrutar d'aquest meravellós espectacle que aquests xicots han pogut donar durant tot aquest temps. Jo no he sigut diferent de tots vosaltres, he sigut un privilegiat igual que vosaltres, una mica més a prop de la gespa que no pas vosaltres, però el privilegi és el que jo m'enduc. No sabeu l'estima que m'enduc a casa, sentir-se tan volgut, tan estimat en la demostració d'avui durant tot aquest temps, durant 4 i 5 anys, en el dia a dia, no sabeu la felicitat que m'enduc. Gràcies absolutament a tots, sobretot els que hem estat més propers, perquè dia rere dia hem pencat molt perquè hagueu pogut passar unes estones bones veient-nos jugar a futbol, tan simple com això. I a vosaltres, que potser no hem estat tan a prop, us hem sentit molt a prop. Sapigueu que gràcies. Sapigueu que us trobaré molt a faltar, que el que més perd de tot això sóc jo, que jo us deixo amb les millors mans absolutes, primer aquests jugadors que ja heu vist durant tot aquest temps, però el cinturó apretava molt i jo me'l descordo. Estimats, vosaltres no cal que ho feu. Seguiu-lo tenint ben cordat perquè això tindrà llarga vida. Us desitjo tot el millor a tots i moltíssima sort i fins aviat, que a mi no em perdreu mai. Да ну опрокиньте вы уже его, покачайте. Что вы делаете, в конце концов? На руках. Кто сказал, что это проигранный сезон? Сейчас чувствуется Пуёль главный. Ну да ладно. Простите, что встреваю. Еще немного на Камп Ноу.
Все. До свидания.